evidentment que dona informació útil. Sí, però ajuda a somiar. Però ajuda a enganxar-se. I a ubicar-te també una miqueta, clar, de ben. A mi una de les curiositats que em va sobtar i em va sorprendre al parlar amb els arqueòlegs que t'ajuden a documentar-te és que en aquesta època, fa 5.000 anys enrere, els homes i les dones que habitaven aquestes terres, per exemple de Gavà o de Banyoles, es morien d'estrès. Clar, dius, l'estrès que semblava aquella malaltia que afectaven els brokers de Wall Street, dius, no. Un dels aspectes més curiosos que m'he trobat a la novel·la i que a la gent li fa més gràcia és això de que les xocolateres de Barcelona, a meitats del segle XIX, eren cases de barrets. Sí, cases de prostitució. La gent anava... exacte, anava a sucar el melindro, no, allà. Doncs resulta que això, que una màfia policial va agafar les cases aquestes, les xocolateres, se les va quedar i va posar... La veritat és que és una història que fa patir i sobretot perquè hi ha una trama central molt dura, que és una agressió vinculada amb la violència sexual, però també perquè són molts personatges i tots són personatges pobres, dones, en general no estem acostumats a llegir històries de comunitats només femenines i a més... Per què aquesta portada amb aquestes fotos? Doncs perquè està reproduint el cartell que tenia davant jo del meu escriptori quan feia la novel·la. És que mirava les cares d'August, de Lívia, de Júlia, d'Ovidi, per inspirar-me i et prometo que de vegades em semblava que m'estaven dient bé o malament. I August va renyar molt i de fet un dia em va esborrar mitja novel·la de l'ordinador. Home, evidentment que hi ha receptes, el que passa és que potser no és tal com les espereu. Hi ha receptes que estan inserides en l'acció i de vegades les accions doncs bé, venen donades per altes temperatures de segons. I llavors, per mi el que em va realment sorprendre és que la cuina del 18 fos una cuina tan, com diríem ara, sofisticada, no? Una cuina que no pensava.